Seguim parlant de joves perquè, com saben, aquest dimecres la jornada de delegats d'Olot va celebrar la seva 20a edició. Hem volgut saber què hi ha al darrere de l'organització d'aquesta activitat que ha implicat centenars de joves al llarg de dues dècades. La jornada de delegats sempre partim, malgrat que té l'experiència aquesta de tants anys enrere, amb la comissió de cada any es parteix de zero. És a dir, es valora, i molt es mira la valoració que s'ha fet de la jornada anterior, es vota si es vol continuar organitzant-la o no, d'entrada, i és la comissió d'alumnes qui decideix doncs, celebrar el Sant Tomàs i, o celebrar o organitzar la jornada de delegats. En aquests 20 anys doncs, cada comissió ha decidit continuar organitzant-la. Llavors es parteix de zero, es valora els tallers de l'any anterior, què ha anat bé, què ha anat malament, què cal canviar, i des del mes d'octubre, que ens reunim cada dimecres a la tarda, doncs anem treballant taller per taller, qui ha de fer el taller, què ha d'incloure el taller, de quina manera es pot orientar perquè realment sigui un taller que sigui profitós per als delegats i per a les delegades, i ho anem preparant al llarg des del mes d'octubre. Ja fa anys que ho organitzem i jo personalment no tinc cap mena de pressió, és quedar els dimecres a les tardes, a organitzar una mica i és anar-s'ho passar bé, organitzant coses que són un benefici per la ciutat. Tenim els tallers bàsicament de com parlar en públic, perquè un delegat doncs, bàsicament té aquestes dificultats que una persona normalment no està acostumada a parlar davant d'una classe de 20 alumnes, 25, i tenim tallers així per millorar aquestes característiques dels delegats. També tenim, per exemple, com fer un debat, que és un taller que vam introduir fa 2 anys i que va agradar molt, i aquest any tenim un taller nou que es diu Què ets capaç de fer, que és per, diguéssim, de conscienciar la gent de que res és impossible i que tots, doncs, bàsicament, treballant i esforçant-se podem arribar a fer moltes coses.